Dic Estel Paloma, soc professora de l'Escola Pia de Mataró des de l'any 1989. La meva formació és com a economista, vaig fer la diplomatura en empresarials a la UB i després vaig acabar la llicenciatura a la UNED. Clar, ens podem preguntar què faig una persona com jo en un màster d'aquest tipus, no? Jo estic actualment acabant el màster en emprenedoria i innovació. I una miqueta us voldria explicar el per què estic aquí. Tot va començar en el BIS Barcelona l'any passat. Tampoc us podria dir exactament quin va ser els motius que em van portar a anar-hi, però vaig descobrir en allà que hi havia tot un món molt apassionant al voltant de l'emprenedoria. I després, el fet de necessitar o creia convenient que calia un reciclatge en la meva formació que havia fet doncs, tant a la UB com a la UNED, i vaig començar a buscar algun tipus de formació reglada, algun tipus de formació oficial, i això em va anar portant en el màster en emprenedoria i innovació que es fa aquí en el Tecnocampus. Vaig parlar amb la Marian, que és la coordinadora del màster, i òbviament també amb la família, perquè és el fet de desenvolupar un màster d'aquest tipus cal que l'entorn familiar també hi estigui d'acord. I bé, doncs a l'octubre vaig començar amb aquest màster. El que buscava en el màster doncs, era per un costat aquest reciclatge i per altre costat, quan ja tens una certa edat, intentes de fer molt bona diana amb les formacions que cal fer. El que buscava en el màster era bàsicament dues coses. No? Per un costat que el màster em pogués donar tot el reciclatge amb continguts que fins aquest moment havia adquirit, i per altre costat que em sorprengués. Què podria destacar del màster? Jo penso que tres coses essencials. Una primera, que és una de les coses que m'ha quedat més clara, i és que emprendre és una actitud i per tant va més enllà del muntar exclusivament empreses, i això és molt important perquè per tal d'emprendre projectes s'ha de tenir una actitud determinada, i això fa que si les persones són més emprenedores farà que també dins de les empreses puguin haver-hi doncs, noves línies de negoci o dins de l'administració pública persones que comencin projectes o fins i tot, evidentment, per un dels motius no, finals de l'emprenedoria, que seria doncs, muntar la teva pròpia startup. Però també m'ha ensenyat molt clarament noves maneres de noves metodologies, és a dir, descobrir com treballen els emprenedors m'ha fet que en la meva pràctica professional pugui aplicar aquestes metodologies, i realment són metodologies que pels alumnes resulten molt més engrescadores. I en tercer lloc, també voldria destacar que emprendre s'encomana, i el fet d'estar al voltant o al costat de professionals de l'emprenedoria o emprenedors en si, professionals de la innovació, com per exemple Antonio Flores o com per exemple Xavier Verdaguer o com per exemple Jordi Martí, fa que t'impregnis d'aquest positivisme que transmeten en cadascuna de les seves classes. Jo el que voldria recomanar és que les persones que estem en el món de l'educació i que hagin de fer alguna de les matèries que s'han d'implementar aquest curs vinent d'iniciativa emprenedora, per exemple a l'FP, o que hagin de portar projectes d'iniciativa de la pròpia FP, o també l'optativa que s'implementarà aquest any d'emprenedoria tercer d'ESO, és molt recomanable poder fer el màster per descobrir tot aquest món tan apassionant que hi ha al voltant i al darrere de l'emprenedoria i de la innovació.